continuant amb aquest mòdul 4, paràsits propis de productes piscícoles i mol·luscs, en aquesta ISO 4.6 es parlarà de Paragonimus i Angiostrongylus. La paragonimiasis és una distomatosi pulmonar produïda per trematodes del gènere Paragonimus, que s'adquireixen per la ingestió de crancs infectats. Per altra banda, l'angiostrongiliasis és la parasitació per nematodes del gènere Angiostrongylus, que afecten al sistema nerviós central, en el cas d'Angiostrongylus cantonensis, o a l'intestí, en el cas d'Angiostrongylus costarricensis, i s'adquireixen per la ingestió principalment de cargols infectats crus o poc cuits. Les espècies del gènere Paragonimus són trematodes digènics de l'ordre Plagiòrquida. L'espècie més freqüent en l'ésser humà i més extensa és Paragonimus westermani. Els adults d'aquesta espècie pulmonar recorden un gra de cafè en forma grandària i gruix. Els ous, marrons, ovalats, operculats i no embironats, d'un tamany que pot aplegar a les 120 micres de longitud màxima, presenten una cobertura lleugerament engrossida en la part oposada a l'opercle. La paragonimiasi presenta un cicle trieteroxè aquàtic d'aigua dolça. L'ésser humà i altres mamífers carnívors són els hostes definitius. Els ous el pleguen a l'aigua bé per l'esput o bé perquè poden ser deglutits i eixen a les fentes. El primer hoste intermediari són diferents espècies de cargols, infectats pel miracidi desenvolupat en l'ou. Com a segon hoste intermediari tenim crancs o llangostins d'aigua dolça, infectats per les cercàries que han sigut emitides pels cargols. Dins d'aquests segons hostes intermediaris es desenvolupa, ara sí, la metacercària, l'estat evolutiu larvari infectant per a l'ésser humà. Les metacercàries infectives mesuren aproximadament entre 200 i 500 micres, menys d'un mil·límetre, i en el seu interior es troba l'estat juvenil en el que s'aprecia perfectament la sinuositat de l'intestí. Quan l'ésser humà ingerís crancs o llangostins d'aigua dolça insuficientment cuinats amb metacercàries viables, aquestes es desencisten en l'estómac o l'intestí i l'estadi juvenil travessa la paret intestinal, el diafragma i migren cap als pulmons, on maduren i s'encisten per parelles. També és possible adquirir la paragonimiasi ingerint carn inadequadament cuinada d'altres hostes definitius, com el porc o el porc senglar, amb estadis juvenils. La paragonimiasi afecta uns 23 milions de persones, sent l'espècie més estesa, com s'ha comentat anteriorment, Paragonimus westermani, sobretot en el continent asiàtic. També estan presents altres espècies de Paragonimus en el continent africà i americà. La paragonimiasi pulmonar té símptomes com una bronquitis o una pneumonia, amb tos, disnea, hemoptisis, dolor toràcic, fatiga, febre, inclús pèrdua d'apetit. Però de vegades l'estadi larvari no el plega als pulmons, donant-se parasitismes ectòpics. Per això és freqüent la paragonimiosi extrapulmonar, o bé cutània o bé la cerebral, que és molt més greu. Per a diagnosticar, ens fixem en els ous, bé en l'esput o bé en les fentes, encara que aquest és un diagnòstic inespecífic. Per tant, el diagnòstic molecular és el que sempre arriba a la màxima especificitat. Les espècies d'Angiostrongylus són nematodes de l'ordre Strongylida. Els adults d'Angiostrongylus són filariformes i medeixen al voltant de 2-3 centímetres. Estos adults viuen en les artèries i s'alimenten de sang, pel que és curiós que les femelles tinguin aspectes de pal de barberia, doncs tenen l'intestí ple de sang enrotllat al voltant de l'úter. A més, cal remarcar que les femelles són majors també que els mascles. Les larves de primer estadi, les L1, mesuren unes 300 micres i les infectives de tercer estadi, o L3, entre uns 420 i 490 micres. El cicle d'Angiostrongylus cantonensis és un cicle dieteroxè entre la rata, que és l'hoste definitiu, i els caragols, o també les baboses com a hostes intermediaris.
on es desenvolupa, en estos hostes intermediaris, la larva L3. Els adults viuen en les artèries pulmonars d'aquestes rates. Les larves, les L1 de primer estadi, que eclosionen dels ous en els pulmons, ascendeixen per la tràquea, són deglutides i apareixen en les fentes infectant els caragols que desenvolupen la larva L3. De manera que l'ésser humà pot infectar-se consumint els caragols crus o poc cuinats, o, en altre cas, hostes paratècnics com ranes, crustacis o inclús menjant verdura o fruita crua que han estat contaminada per la larva L3, que pot escapar del caragol. Una vegada ingerida la larva, es dirigeix al cervell de l'ésser humà i allí no evoluciona més i acaba morint, no desenvolupant-se l'estadi adult. El cas d'Angiostrongylus costarricensis és un cicle prou similar entre les rates i, en aquest cas, únicament les baboses. L'ésser humà s'infecta de la mateixa manera ingerint les baboses, els hostes paratècnics o la fruita i verdura contaminades amb la L3. En aquest cas, les larves apleguen a l'intestí, on maduren en la paret intestinal. Ahí estan larves, adults, ous, que produeixen una reacció inflamatòria que dona lloc als símptomes típics d'aquesta malaltia. Angiostrongylus cantonensis es distribueix fonamentalment en Àsia i Oceania i també alguns casos en Àfrica i Nord-Amèrica. I Angiostrongylus costarricensis és exclusiu de Centre i Sud-Amèrica. L'angiostrongiliasis per Angiostrongylus cantonensis, recordem que tenim les larves en el cervell perquè els símptomes són pareguts a una meningitis eosinofílica, un dolor de cap, rigidesa de coll, vòmits, nàusees, inclús afecció ocular. Mentre que l'angiostrongiliasis per Angiostrongylus costarricensis, el problema el tenim a l'intestí. Per tant, es presenta amb dolor abdominal, que pot ser acompanyat per una massa dura on es troben els adults i totes les formes del paràsit, a més de febre, vòmits, i inclús es pot arribar a una perforació intestinal. El diagnòstic es basa sobretot si una persona ha viatjat a zones endèmiques, si ha consumit caragols i baboses i en la manifestació dels símptomes clínics relacionats amb aquesta malaltia. També és important en el diagnòstic la detecció de larves, en el cas d'Angiostrongylus cantonensis, en el líquid cefalorraquidi o de vegades en la cambra ocular, ja que la larva pot aplegar a l'ull. En el cas d'Angiostrongylus costarricensis, mitjançant biòpsies de la paret intestinal. Cal destacar que no sols a l'ingerir caragols crus o poc cuinats podem adquirir l'angiostrongiliasis, sinó que també s'ha donat casos de parasitació intestinal per trematodes del gènere Brachylaema, citats fins a la data en Austràlia. Però també en Espanya, en mercats de diverses ciutats, s'ha detectat el seu hoste intermediari, el caragol comú, que entra en el consum humà, estan infectat amb metacercàries. Per últim, deixar unes referències bibliogràfiques i enllaços perquè se pugui aprofundir més en el tema, així com unes referències de les figures utilitzades per il·lustrar-lo.